I abans de començar l'entrenament d'avui de matí, Valeri Carpin ha volgut fer una part en l'estrella de l'equip, en l'estrella del Mallorca, Marco Asensio. Escolta, mentre el tècnic, com veus a les imatges, gesticula molt, dona consells i també exigeix en el mallorquí, que a pesar de la seva joventut, és qui es carrega tot el pes de l'equip. El Mallorca necessita la seva màgia per rompre aquesta nova mala ratxa de resultats. Després d'una llarga conversa motivadora, Carpin ha donat una ferrada en el jugador. Aquí el tenim. Un Marco Asensio que avui ha tornat a tenir permís de Carpin per abandonar abans d'hora l'entrenament. El tècnic necessita el millor Marco en el darrer partit de l'any. Important sumar 3 punts perquè el discurs del vestidor no se l'endugui es vent. L'equipo lo que té bo és que té ànima, que té força, que ho intenta i no baixa els braços. No? Amb ànima o sense, no hi va haver manera de guanyar el Numància. Ocasió n'hi va haver i sort que en el final se va rescatar un punt. Especialment clares les ocasions que va fallar Abdon Prats. No, ell està bé, està clar que tothom, hombre, fallar i siguent un home que ve de la pedrera i pues fallar no li ha de ningú, però bueno, ell ha de seguir, ha de fer la seva feina i la pròxima que tingui cap endins i ja se li van tot el fantasma, no? Defensa de Sandrós també cap a Sepovic, assenyalat per Carpin. És un tio que és fred, però bueno, quan ha sortit i ha tingut aquest punt d'agressivitat i d'intensitat, ha ficat, crec que sí, gol, no? Això és el que li demana el míster i el que volen que doni, no? Es defensa espera també qualque fitxatge en el mercat d'hivern. Tot el que vengui, si ha de ser per millorar, el que hi hagi, sí. Si ha de venir per fer mal, que no vengui. El tècnic podria donar l'oportunitat a Markovic en el lloc de Pereira per enfrontar-se a un rival, que és a tan sols 2 punts de la zona d'ascens. Jo crec que serà amb 3 punts importants, també amb un gust molt bo i començar l'any a fer reixa per una altra vegada. Nou entrenament de Cédric amb el primer equip. Veurem si torna a repetir convocatòria.